Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Terrassa lidera la recollida de signatures per la ILP, la Iniciativa Legislativa Popular contra la Pobresa Energètica. Aquest dimarts, des de Terrassa, tres col·lectius, d'entre els que figura la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i amb el suport de la Federació de Veïns, han donat un important impuls a la campanya. Volen que la Generalitat, amb les seves competències en habitatge i protecció del consumidor, apliqui el que en el seu moment van demanar 1,5 milió de persones. Ho expliquem de seguida. Abans, però, volem conèixer el més destacat d'aquest dia, d'aquest dimecres. Ho fem en el següent sumari. Per segon any consecutiu, Terrassa s'afegeix a la Marató de Donants de Sang de Catalunya 2.0. La campanya es desenvoluparà entre el 16 i el 23 de gener a la Mútua. El nou president del Terrassa, Xuma Peralta, ha explicat els seus objectius pel club al submarí de la ràdio municipal. Vol fer una fundació i que l'equip pugi a segona A. Aquest dimarts a la BCT s'ha projectat el documental El Maestro Saharaui. El film explica com molts nens saharauis van a estudiar a Cuba, però sempre amb l'obligació de tornar al Sàhara. Com dèiem, Terrassa lidera la recollida de signatures per la Iniciativa Legislativa Popular contra la Pobresa Energètica. Aquesta ILP recull les mateixes demandes que la iniciativa presentada al Congrés dels Diputats i bloquejada en el seu moment pel Partit Popular. L'Observatori de Drets Socials i Econòmics, l'Aliança contra la Pobresa Energètica i la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca volen que l'abril el Parlament de Catalunya debati una iniciativa legislativa popular que faci front a l'emergència d'habitatge i a la pobresa energètica. Aquest dimarts, des de Terrassa i amb el suport de la Federació de Veïns, s'ha donat un important impuls a la campanya amb la difusió d'una web amb els punts fix de recollida de signatures a tot Catalunya. Aquesta ILP recull les mateixes demandes que la iniciativa presentada al Congrés dels Diputats i bloquejada pel Partit Popular. Ara volen que la Generalitat, amb les seves competències en habitatge i protecció del consumidor, apliqui el que aleshores demanava 1.400.000 persones a tot l'Estat. Ya sabemos que en el 2013 el Partido Popular bloqueó en el Congreso la ILP por la dación en pago, moratoria de desahucios y alquileres sociales. Y aprobó una reforma que no ha servido para nada ni ha detenido los desahucios, ya que cada día hay muchos más. Y la ILP que hoy presentamos recoge las mismas demandas que la estatal, adaptándolas a las competencias catalanas y añadiendo medidas contra la pobreza energética. L'objetivo es que esto llegue al Parlament, que se discuta, que lo aprueben y que cuando termine 2015, que ahora lo empezamos, podamos decir que 2015 fue el año en que se ganó el derecho a la vivienda en Cataluña y después en el resto de España. Terrassa tiene un 5% de paro superior a la media catalana. Por lo tanto, tenemos un problema mayor o más grave que en otras partes de Cataluña. Además, tenemos una situación de que más de 5.000 famílies en Terrassa no tenen ningú tipus d'ingressos. Només a Terrassa hi ha una desena de punts fix de recollida de signatures, a més de les taules itinerants que només tenen 4 mesos per recollir 50.000 firmes. Amb aquesta iniciativa legislativa popular, els organitzadors asseguren aturar els 43 desnonaments al dia que hi ha a Catalunya i acabar amb la pobresa energètica que afecta el 10% de la població. Canviem de tema. L'economista Josep Maria Gay de Líbana ha pronunciat aquest dimarts a la tarda a la seu de la patronal SECOT la conferència Perspectives Econòmiques 2015. En la seva intervenció, l'economista ha qüestionat la continuïtat del creixement i ha contradit, en aquest sentit, les previsions que fa el govern central. Tot i així, Gay de Líbana ha dit que Espanya superarà Grècia en taxa d'atur i que el deute de l'estat espanyol ja és impagable. Gay de Líbana és doctor en Economia i Dret i exerceix de professor titulat d'Economia Financera i Comptabilitat en la Universitat de Barcelona. A més, participa com a comentarista d'actualitat econòmica en diversos programes de televisió i ràdio. I encara en qüestions relacionades amb l'economia, marxem ara cap a la Mancomunitat, on els majoristes de Merca Vallès veuen en la reforma del mercat la dinamització del negoci. Amb aquesta actuació, l'Associació de Majoristes veu satisfeta una de les seves principals reivindicacions dels últims anys per tal de mantenir un mercat dinàmic en un enclavament estratègic.
L'Associació de Majoristes de Mercavallès considera imprescindible realitzar el projecte de reforma prevista en el mercat a l'engròs que hi ha entre Terrassa i Sabadell. Per a l'entitat de comerciants, la reforma que es farà aquest any assegura la continuïtat del centre de distribució d'aliments frescos i en reforça la seva competitivitat. Amb una inversió de 500.000 euros a través del Consell Comarcal, la reforma preveu actualitzar les instal·lacions, canviar la imatge comercial i millorar l'estalvi de consum energètic. Amb aquesta actuació, l'Associació de Majoristes veu satisfeta una de les seves principals reivindicacions dels últims anys per tal de mantenir un mercat dinàmic en un enclavament estratègic. El projecte, ara en fase d'adjudicació, preveu la substitució de l'enllumenat per punts de llum LED, la renovació dels sanitaris per a l'estalvi d'aigua i la substitució de la xarxa elèctrica de baixa tensió. A l'exterior revestiran de nou les façanes i s'adequarà tot l'edifici a la normativa actual de seguretat. També senyalitzarà tot l'accés al conjunt i es pintarà la tanca perimetral. Mercavallès dedica 10.000 metres quadrats a la venda i 22.000 de serveis i aparcament per ser el principal proveïdor de mercats de la comarca. Hi treballen 40 empreses amb 60 parades que donen feina a unes 300 persones. És el segon mercat majorista més important de Catalunya. Terrassa s'afegeix a la segona marató de donants de sang de Catalunya 2.0 que comença aquest divendres. L'objectiu és incrementar les reserves de sang i normalitzar els estocs, que es troben sota mínims després de les festes de Nadal. Vagi com a dada, que han donat els seus responsables, a Terrassa només queden reserves per a 5 dies. Per segon any consecutiu, Terrassa s'afegeix a la marató de donants de sang de Catalunya 2.0. La campanya es desenvoluparà entre el 16 i el 23 de gener als principals hospitals catalans. A Terrassa es farà a Mútua, on està ubicat el banc de sang i teixits. L'objectiu és incrementar les reserves de sang i normalitzar els estocs, que es troben sota mínims després de les festes de Nadal. A Terrassa només queden reserves per 5 dies. Un dels valors afegits d'aquesta iniciativa és que permet participar donant sang, però també difonent el missatge a través de les xarxes socials. Gràcies a les xarxes ens permet participar tant si donem sang com si no donem sang. Bé, senzillament compartint un missatge a través del Facebook, del Twitter i aquesta vegada també, a més, amb el WhatsApp. És el sol fet de fer córrer el missatge fa que molta gent es decideixi a participar en aquest acte voluntari i solidari. D'aquesta manera es pretén fer front a la demanda hospitalària i alhora augmentar el cens de donants habituals, sobretot entre la gent més jove. Per això, l'eslògan d'aquesta segona edició és «Donar sang et fa gran». I es pot entendre de les dues maneres. D'una manera molt literal, ets gran, ja tens més de 18 anys i per tant ja pots començar a fer una altra activitat que fins ara no podies. I d'altra banda també la vessant emocional. Ets gran perquè t'estàs sumant, has de tenir aquest orgull d'estar dintre d'una donació altruista que et fa ser més gran com a persona. L'objectiu d'aquesta segona Marató de Sang 2.0 és arribar als 6.000 donants a tot Catalunya. A Terrassa s'espera superar els 350 participants que hi va haver en la primera edició, la meitat dels quals eren joves. La Xarxa Catalana d'Hospitals Sense Fum ha reconegut la tasca de l'Hospital de Terrassa i també de Mútua. El conseller de Salut, Boi Ruiz, ha lloat la feina feta en els centres sanitaris en la promoció de polítiques actives per uns equipaments lliures de fum, així com de prevenció i control. La Xarxa Catalana d'Hospitals Sense Fum ha reconegut la tasca de 69 centres en la promoció de les polítiques actives per al control del tabaquisme en l'àmbit hospitalari. L'Hospital de Terrassa del Consorci Sanitari i l'Hospital Mutu de Terrassa formen part d'aquest grup distingit. El conseller de Salut, Boi Ruiz, ha presidit l'acte de lliurament de les acreditacions als Hospitals Sense Fum i ha reconegut la feina feta en la promoció de polítiques actives per uns equipaments lliures de fum, així com de prevenció i control del tabaquisme. Anualment es realitza una avaluació de la implantació de les mesures per al control d'aquest hàbit. Aquest instrument mesura les fites i progressos dels hospitals membres en funció de diferents indicadors del compliment de les polítiques i intervencions de control del tabaquisme. Segons aquest grau de compliment s'estableixen 5 categories: membre, bronze, argent, argent menció d'or i or. Del conjunt de centres reconeguts aquest any, 24 han assolit la categoria de membres, 18 la categoria de bronze, 19 d'argent, 3 d'argent amb menció d'or i 5 d'or.
Segons aquesta classificació, Mutu de Terrassa ha estat distingit com a membre, mentre que l'Hospital de Terrassa ho ha estat en la categoria de bronze. La xarxa catalana d'hospitals sense fum es va crear l'any 1999, està coordinada i promoguda per l'Institut Català d'Oncologia i els centres s'hi adscriuen voluntàriament. I obrim els esports amb dos esdeveniments que han tingut lloc fa uns moments, amb dos resultats relacionats amb waterpolo i amb corfbol. D'una banda, amb waterpolo, a la divisió d'honor masculina, aquest migdia jugava a Mataró el partit que va ser ajornat de la darrera jornada d'aquesta competició de la divisió d'honor de waterpolo entre el Mataró i el Natació Terrassa. Final, victòria del Natació Terrassa per 6 a 9. Mataró 6, Natació Terrassa 9. Amb aquest triomf, el Natació Terrassa recupera el segon lloc a la classificació. I atenció, perquè la pròxima jornada, aquest dissabte, visita la piscina de Sant Sebastià, del líder atlètic de Barceloneta. I d'altra banda, en corfbol, des d'avui a Bèlgica s'està disputant la Europa Cup, la màxima competició per clubs d'aquesta disciplina esportiva, el corfbol. El representant agarenc, el Vallparadís, debutava aquest matí i ho feia amb una victòria davant l'Sberinger alemany. Al final, 20 a 21. El partit ha acabat amb empat, ha calgut una pròrroga i ha estat la jugadora terrassenca Jessica Lechuga que amb un gol d'or ha donat la victòria al Vallparadís, 20 a 21. El conjunt terrassenc juga aquesta tarda, el segon partit ho farà davant el conjunt francès del Bonsom. En cas de victòria, assolirà el liderat, el primer lloc del seu grup d'aquesta Europa Cup de corfbol. I ara parlem de futbol, perquè el nou president del Terrassa Futbol Club, l'empresari navarrès Xuma Peralta, ha estat aquest matí aquí, en aquestes instal·lacions. Ha visitat la Ràdio Municipal de Terrassa, ha estat entrevistat en el programa El Submarí i ha donat detalls de tot el procés que ha calgut fer per assumir la presidència del Terrassa. El president del Terrassa Futbol Club, Xuma Peralta, ha passat aquest dimecres pel programa El Submarí de la Ràdio Municipal de Terrassa. L'empresari navarrès no ha al·ludit cap tema referent a la situació institucional i esportiva de l'entitat. El primer d'ells, la compra a Jesús Fernández de la Societat Anònima Esportiva, que té els drets federatius del club. Peralta ha dit que és qüestió de dies o fins i tot d'hores. Está verbalmente cerrado, hoy están los abogados rematando, porque todo esto de compras de sociedades anónimas deportivas tiene una complejidad que igual los que somos del mundo normal desconocemos, tienen que tener visto bueno del Consejo Superior de Deportes, etcétera, etcétera. El acuerdo verbal existe totalmente desde hace dos semanas, lo que es una firma oficial, porque queremos hacerlo así, probablemente esté hoy, entró hoy el viernes. Una operació que, assumint el deute, puja a uns 300.000 euros. El president del Terrassa també ha assenyalat que aquest dimecres es tancarà amb l'Ajuntament el cànon que ha de pagar per la concessió de l'Olímpic, uns diners que es revertiran en el manteniment de l'equipament municipal. En l'apartat purament esportiu, Peralta ha dit que la plantilla es reforçarà encara més en el mercat d'hivern i confia que l'equip guanyi el terreny de joc l'ascens de categoria. L'objectiu, arribar a la segona divisió A el més aviat possible. Lo que hay que hacer es ganarse la plaza en el campo, que es para mí la forma más idónea y que más ilusiona a todo el mundo de llegar a segunda división B. Porque luego una vez que no lo consigues, bueno, tiene que haber una serie de circunstancias marcadas por la liga en la que equipos con deuda, su plaza se ponga a la venta, tú seas uno de los que puedes comprarla. Entonces lo que sí que nosotros vamos a hacer es todo lo posible para tener los jugadores mejores acordes con la categoría per intentar llegar a segunda divisió A lo antes possible. El màxim dirigent del Terrassa s'ha congratulat per la gran resposta que hi va haver per part de l'afició en el darrer partit. S'han fet més de 100 abonaments des de diumenge i diu que aquest és el camí a seguir. Lo que queremos, después de que hemos visto que estaba vacío el barco, hay que llenarlo. Hay que conseguir que la ciudad sienta de nuevo, como sintió hace unos años que lo hemos visto, a su equipo de la ciudad. Hay que conseguir que el estadio vuelva a estar como estaba el otro día y el próximo día se repita y vayamos a más. Peralta ha parlat de la vessant social i ha avançat que el club comptarà la temporada vinent amb una fundació. Cada año que viene queremos hacer una fundación del Terrassa de fútbol. Una fundación que estará, bueno, vamos a buscar a los patronos, que bueno, ya estamos caminando hacia ello, para que también participe y ayude en los actos que la ciudad haga. Y tenemos que también ahí ser solidarios y ser gente que participe en la ciudad. El president del Terrassa també ha assenyalat que s'estan normalitzant les relacions amb la resta de clubs de la ciutat. Moltíssimes gràcies i bienvenidos.
venido a Terrassa. A vosotros muchísimas. I del futbol a l'handbol. L'handbol Terrassa aconseguia un meritori empat contra el Sant Cugat en la represa de la competició. El partit era, ha estat equilibrat en tot moment i cap dels dos equips, molt intensos, han pogut escapar-se en el marcador. L'equip dirigit per Xavi Font ha pujat fins al vuitè lloc a la classificació de la Primera Catalana. L'handbol Terrassa ha aconseguit trencar la mala ratxa de dues derrotes consecutives amb un meritori empat a 30 amb el Sant Cugat B, tercer classificat a la Primera Catalana. El partit ha estat equilibrat en tot moment i cap dels dos equips, molt intensos, han disposat avantatges clars al marcador. Les alternatives han estat constants i els atacs molt efectius. Al descans, l'handbol Terrassa manava el marcador per només un gol, 16 a 15. A la segona meitat, l'equip dirigit per Xavi Font ha estat millor que el Sant Cugat i, de fet, hauria pogut guanyar el partit si no hagués desaprofitat un avantatge de 3 gols que ha disposat quan faltaven 10 minuts per al final. La victòria, però, s'ha complicat amb una sèrie d'exclusions que han permès als visitants acabar igualant el marcador. L'handbol Terrassa ha passat de la desena a la vuitena posició a la classificació. I ara a futbol americà, una gran segona part amb 4 touchdowns donava la victòria als Terrassa Reds. L'equip agrenc s'imposava amb autoritat al Torrella Legends pel resultat de 36. Les anotacions del segon temps permeten un parcial de 24-0 que va acabar sent definitiu. Els Terrassa Reds han sumat la tercera victòria consecutiva a la Lliga Catalana. S'han imposat amb claredat els Torrella Legends per 38 amb una gran segona meitat. La primera part ha estat molt igualada, tot i que els locals han dominat en la fase defensiva. En l'apartat ofensiu s'han guanyat moltes iardes, però no s'han concretat en anotacions. El descans ha arribat amb empat a 6. A la segona part, els Reds han estat molt superiors i han desplegat el seu millor joc. 4 touchdowns han situat un parcial de 24-0 que ha certificat la victòria de l'equip dirigit per Jordi Ventura. Els 5 que han aconseguit els Reds en aquest encontre han vingut de la mà del quarterback titular Oriol Aguilar, que es confirma com un dels millors passadors de la Lliga. El receptor Jordi Rigau ha estat escollit millor jugador del partit. I en tenis taula, el club de tenis Els Amics s'ha col·locat en segona posició de la competició en vèncer en el seu partit al Santa Eulària d'Eivissa i, a més, d'una manera molt clara. El club, però, es marca com a objectiu la permanència a la categoria. El club tenis taula Els Amics se situa segon a la classificació al guanyar sense complicacions al Santa Eulària d'Eivissa per 5-1. La solvència d'Andrés Terrassó i Òscar Campos ha estat clau per la victòria a l'imposar-se als seus rivals, Eric Fernando i Rafael Ramírez. Sergi Muñoz ha sumat el cinquè punt dels terrassencs al guanyar Sebastià Ferratjans. El club de tenis taula Els Amics, quan falta una jornada per acabar la primera volta de la Primera Nacional, presenta un balanç de 7 victòries i 3 derrotes, cosa que el situaria en una bona posició per aconseguir l'ascens de categoria. El club, però, es marca com a objectiu la permanència, atès que per pujar cal comptar amb un equipament públic per desenvolupar la seva activitat, que en aquests moments no disposen. Els recursos econòmics els han de destinar, han dit, a buscar una ampliació de les instal·lacions per seguir amb el seu objectiu primordial, que és la tasca formativa. La secció d'atletisme del Club Natació Terrassa té nou patrocinador. Es tracta de FCB, Aislamientos Envolventes. La secció d'atletisme de natació va néixer ara fa 29 anys i reuneix els principals atletes de la nostra ciutat. Amb l'augment del running, actualment l'atletisme se situa en les pràctiques esportives dels terrassencs. FCB, Aislamientos Envolventes i el Club Natació Terrassa arriben a un acord perquè l'empresa especialista en façanes ventilades patrocini la secció d'atletisme del club per la temporada 2014-2015. El conveni contempla la presència del logotip de FCB a tota la indumentària oficial de la secció d'atletisme, així com a l'entrada del club en el plafó junt amb d'altres patrocinadors. L'acord de patrocini s'emmarca en la campanya del club per trobar més col·laboracions que facilitin la pràctica de l'esport. Avui dia s'ha posat molt de moda això del running. Aquí a Terrassa s'han creat molts grups d'entreno, molts clubs, i el que vulguem també dintre del club és potenciar una miqueta el que ja teníem, potenciar alguna miqueta més. Estem molt contents que tinguem de patrocinadors, tinguem amb ells, i el que és per al club i per a ells donar-li també una visió bona de cara a la ciutat. Nosaltres queríem col·laborar amb la natació perquè llevem tota la vida aquí, y Jaume Avino nos lo propuso y dijimos que sí. O sea, el atletismo, Jaume nos propuso esto y aceptamos porque
estos deportes se tienen que ayudar de esta forma, aunque sea. A principis dels anys 90, un grup de persones importen d'Europa un sistema de ventilació de façanes inèdit fins aleshores a Catalunya. La secció d'atletisme de la natació va néixer el 1986 i reuneix els principals atletes que participen en les mitges maratons com la de diumenge i en les principals curses de la ciutat. Amb l'augment del running, actualment l'atletisme se situa en les pràctiques esportives favorites dels terrassencs. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dimarts la projecció del documental El Maestro Saharaui, sota la direcció de Brahim Brey. El fil conductor és el cas d'un mestre que va deixar dona i filla a Cuba i que, en tornar al seu país, va fer una nova família. 17 anys després, es prepara un retrobament. A finals dels 80 i amb només 11 anys, Brahim Brey va haver de deixar la família dels campaments del Sàhara Occidental i va viatjar a Cuba per estudiar-hi. Hi va passar 14 anys i un cop completada la primària, secundària i la llicenciatura de Sociologia, va tornar al seu país, una tornada que ja estava escrita quan va marxar. De fet, quan ell hi va anar, també es van desplaçar a Cuba 800 nens i nenes de la mateixa edat i el mateix s'ha repetit durant anys. Tot és fruit d'un conveni entre el Front Polisari i el govern cubà perquè els nens saharauis puguin estudiar, ja que els campaments de refugiats no ofereixen cap possibilitat. A aquests nens se'ls anomena popularment cubarauis. Ara, aquesta realitat que es viu amb molta normalitat al Sàhara Occidental s'està donant a conèixer el món gràcies al documental El Maestro Saharaui. S'ha projectat aquest dimarts a la BCT amb la presència del seu ajudant de producció i direcció, Brahim Brey, que va ser un dels cubarauis. El fil conductor és el cas d'un mestre que va deixar dona i filla a Cuba i que, en tornar al seu país, va fer una nova família. 17 anys després, es prepara un retrobament. Que és el Maestro Saharaui, que ha viajado a una edad temprana, ha estado estudiando en Cuba, ha estado estudiando muchos años en Cuba, ha tenido una niña pequeña y cuando llegó el momento de la verdad tuvo que despedirse de la niña y de su madre y volver a los campamentos. En este caso el maestro viajó en una edad temprana, pero cuando viajó también de Cuba a los campamentos no era consciente de la separación. Pensaba que solamente iba a estar un año y volver. Y desde que viajó hasta ahora sigue los campamentos. El maestro saharaui recull el testimoni d'estudiants saharauis a Cuba i també de persones que recorden aquella experiència llunyana ja des dels campaments africans. Paral·lelament, fins al 31 de gener, es pot veure a la mateixa BCT l'exposició Educant en el desert, amb fotografies d'escoles del Sàhara Occidental. Aquest dimarts a la tarda han arrencat els actes de la celebració del 1400 aniversari del Concili d'Ègara, una de les fites més importants de la història de la diòcesi d'Ègara, coincidint precisament amb aquesta efemèride. El bisbe auxiliar, Monsenyor Salvador Cristau, ha estat l'encarregat d'obrir els actes d'aquesta commemoració amb els vespres solemnes a l'església de Santa Maria. L'actual diòcesi de Terrassa té una profunda vinculació amb aquella diòcesi que va existir als inicis del cristianisme en el mateix territori i que va subsistir fins a inicis del segle VIII. En aquest sentit, les restes arquitectòniques es troben en el conjunt de les esglésies de Sant Pere, la seu d'Ègara. El bisbe de Terrassa, Monsenyor Josep Àngel Saiz Meneses, ha recordat que la diòcesi de Terrassa, creada el 15 de juny de 2004, és hereva de la seu egarenca. La celebració de l'aniversari del Concili d'Ègara ajudaran a mantenir la memòria de les nostres arrels i a tenir ben presents els nostres orígens, segons ha dit el bisbe. També se suposa que és possible que s'aprofités l'ocasió en la que s'inaugurés una ampliació d'aquesta basílica. Amb aquestes imatges arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i a internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé. Bona tarda.